Després de conèixer la sentència contra els membres del govern de l'1 d'octubre, la presidenta del Parlament i els presidents d'Òmnium i l'ANC, emesa pel Tribunal Suprem aquest dilluns al matí, l'Ajuntament d'Igualada ha anunciat a través de les xarxes socials la suspensió de tots els actes institucionals durant 72 hores fins a la convocatòria d'un ple extraordinari. Aquest ple se celebrarà dimarts al migdia i en ell el consistori donarà resposta a la sentència que condemna entre 13 i 9 anys els 9 presos i preses pels fets de l'1 d'octubre. Aquest migdia, a Igualada i a diversos ajuntaments de la comarca de l'Anoia, hi ha hagut una concentració de rebuig de la sentència. A Igualada, la concentració s'ha realitzat a la plaça de l'Ajuntament i s'ha fet just després que els portaveus dels tres partits independentistes del consistori, Junts per Igualada, Esquerra i Poble Actiu, realitzessin una compareixença conjunta per mostrar el seu rebuig a la sentència i fessin una crida als ciutadans a manifestar-se de forma pacífica. Hem de condemnar amb el més enèrgic rebuig la sentència que ha dictat el Tribunal Suprem i per tal de dir-los també que reclamem la posada en llibertat i l'amnistia dels presos i preses polítics. L'objectiu també d'aquesta convocatòria és demanar als ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat que es concentrin, que es manifestin, però fent-ho de manera pacífica i no violenta, com ha sigut sempre la nostra voluntat. Sumar-nos a les paraules, en aquest cas de l'alcalde, de condemna total a la sentència. Ens sembla que això no és cap mena de justícia, això és venjança, i per tant posar-ho sobre la taula de manera ferma, que sempre estarem al costat dels drets bàsics, dels drets fonamentals, que creiem que amb aquesta sentència un altre cop en aquest país es tornen a vulnerar. Per això nosaltres creiem que és imprescindible que en les properes hores i dies doncs aportem el nostre granet de sorra, perquè ni la por que ens volen inocular, ni el dolor, ni la ràbia siguin un fre als nostres anhels de llibertat. Que és tasca nostra també fer que aquesta por, que aquest dolor, que aquesta ràbia es converteixin en el motor d'allò que més por els fa a ells, que és un poble organitzat, mobilitzat i desobedient. Alguns estudiants també s'han manifestat i han tallat algunes vies de la ciutat dilluns al matí. Per les 8 del vespre hi ha prevista una nova concentració a la plaça de l'Ajuntament d'Igualada en contra de la sentència, i de cara a dijous Igualada serà un dels punts des d'on es reprendrà la marxa per la llibertat amb origen a Tàrrega.